Bé, moltes gràcies, de gana. Bé, aquesta jornada ha servit per entendre que la restitució del servei públic de ràdio i televisió és vital al nostre territori en molts sentits i que la nova RTBB ha de refondar se sobre unes bases ben diferents de la ràdio i televisió pública que vam conèixer durant 24 anys. En primer lloc, i en relació amb el tema principal d'aquesta jornada, Cal recordar que la missió principal del Servei Públic de Ràdio i Televisió Valenciana, atenent a la llei de creació de 1984, va ser la defensa i promoció de la llengua i la cultura valenciana. Des del 1984 fins avui han canviat molt les coses. Trenta anys després hem deprès moltes coses i el món ha canviat d'una manera extraordinària. Cal recordar que la presència del valencià als mitjans de comunicació al nostre territori és pràcticament nul·la avui en dia. Front a l'argument que la televisió pública dels valencians ha de ser bilingüe, com ho és el nostre país, cal recordar que els espectadors tenen ja una oferta de televisió, ràdio i internet molt ampla en castellà, per la qual cosa no és gens descabellat exigir que la nova ràdio-televisió pública valenciana tinga el valencià com a llengua pròpia. Avui sabem que els mitjans de comunicació públics de proximitat, ràdios i televisions públiques, són un element essencial per al desenvolupament de les societats avançades que vertebren i són els motors de les anomenades indústries culturals i creatives que en territoris com el Valencià, on tenim una llengua i cultura pròpies, són absolutament essencials. Recentment, el professor Gifreu, ens ha regalat a tota la comunitat acadèmica un llibre, el català a l'espai de comunicació, editat per la col·lecció Aldea Global, tal vegada l'estudi més important que s'ha publicat sobre el tema en les últimes dècades. Aquest assaig ofereix una anàlisi impecable sobre la necessitat de comptar amb uns mitjans de comunicació social, premsa, ràdio, televisió, mitjans digitals, etc., per tal que la nostra llengua puga sobreviure, no només cal acceptar que una llengua és una manifestació cultural, és un instrument social que serveix per a cohesionar la societat en un sentit ample del terme i que, en conseqüència, forma part del nostre sistema econòmic i de mercat. En aquest sentit, és prou infreqüent escoltar dir que la promoció de la llengua en un sentit ample pot ser una oportunitat per desenvolupar les indústries culturals del nostre territori i sabem avui que com a societat moderna aspirem a una economia del coneixement precisament en un moment històric en què hi ha hagut una forta deslocalització de bona part de l'activitat empresarial. No pot haver una economia del coneixement si no existeixen mitjans de comunicació públics que generen riquesa contribuint a l'impuls de les indústries culturals, el que enforteix el sector audiovisual i l'espai comunicatiu que compartim. I són un instrument fonamental per a la normalització lingüística i fan possible la modernització del país. I acabe, vull que agrair el recolzament dels Departaments de Ciències de la Comunicació, Filologia i Cultures Europees i Traducció i Comunicació d'aquesta universitat a la degana de la Facultat de Ciències Humanes i Socials eh, i el recolzament i compromís, com no, de l'equip de govern, eh, de, de direcció, perdó, d'aquesta universitat i, i en concret el, el rector, Vicent Climent, i també els companys de la Comissió Interuniversitària en favor d'una ràdio i televisió pública valenciana. També vull tindre un record cap als tècnics del LabCom, del Servei de Comunicació i del Paranemf, així com alguns companys com Jéssica Izquierdo, Saila García, Robert Arnau, Esteban Galán i els becaris Teresa, Laura, Sílvia i altres companys que han fet possible que avui ens han tingut aquesta jornada. Moltes gràcies. del, del comissionat eh de la Jaume I passem al comissionat d'aquesta Comissió Interuniversitària de Retorició Pública Valenciana per la Universitat Politécnica de València, el senyor José Luis díaz Ruano. Moltes gràcies, seré molt breu. Eh, crec que este ha sigut un, un bon punt d'encontre per, a, per a reflexió sobre, sobre el tema que, que volíem i només volia agrair als convidants en nom de la, de la nostra comissió per estar, per estar i per compartir les seues experiències en, en nosaltres. També al, al, als companys de la, de la Universitat Jaume I per l'organització, perquè hem estat molt, molt bé ací des de primera hora del matí. I gràcies sobretot al públic, al públic encara està ací a les 3 del divendres. Gràcies per estar ací i esperem que eh, la informació que hem compartit amb vosaltres pues, siga bona per, a, per al vostre, vostre futur. Eh, os convidem a la, a la pròxima jornada que organitzem des de, des de la nostra comissió, que serà el 2 de març a la Universitat de València i que es denomina els continguts i formats audiovisuals en la multidifusió digital de proximitat. Eh, espero veure-vos a, a tots allí. Moltes gràcies. Ja per finalitzar, eh, en nom del rector, jo volia donar-vos les gràcies. Jo crec que el més interessant d'aquestes jornades és que gent que no teniu l'oportunitat de, de poder escoltar altres veus diferents, eh, teniu així um, un, un nou vehicle eh, que vos permet... Segurament tots no podem pensar el mateix i tampoc no cal que pensin tots el mateix, però sí que és interessant que no deixem de pensar aleshores pot ser eh, el que heu fet si -sí avui és una primera aproximació després en petits eh, grups anar xerrant, anar comentant anar proposant coses es poden proposar coses al Deganat es poden proposar coses a, a les Corts Valencianes tenim mostres eh, en fi, jo m'agradaria tenir una miqueta de... però passa de tot el que tinc ací. però sí que diria una cosa abans de parlar de violència cultural jo posaria la violència cultural la pau cultural però la pau cultural sense i d'innocència. Així d'innocència ni una ni mitja. És, és una pau eh, ferma, eh, sòlida. Eh, I que, que, que sigueu Eh, sants, eh, impertinentment sants en la vida, perquè això, la capacitat crítica, és una cosa que s'ha de fomentar des de ben xicotets, des de l'escola valenciana, passant per els instituts i arribant a la universitat perquè després pugueu anar eh, disseminant-ho al, al llarg de la vostra vida. Acabaré com que avui és el dia mundial de la ràdio, de la ràdio és el dia de la veu, el dia del poder de la paraula. I la paraula és el que ens unís a tots, vinguem d'on vinguem, dels estudis de publicitat, de, de, traducció, el, si som actors, si som locutors de ràdio, si som professors... Eh, tots ens dediquem d'una manera o altra a la paraula. I qui millor per parlar de la paraula i de la veu de la veu d'un poble que Vicent Andrés Estellés Si em permeteu, jo acabaré amb el seu poema que parla de la veu del poble. Propietats de la pena assumiràs la veu d'un poble i serà la veu de teu poble i seràs per a sempre poble i patiràs i esperaràs i aniràs sempre entre la pols et seguirà una polseguera i tindràs fam i tindràs set no podràs escriure els poemes i callaràs tota la nit mentre dormen les teues gens i tu sols estaràs despert i tu estaràs despert per tots no t'han parit per a dormir et pariren per velar en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva, la paraula viva i amarga. Ja no existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble. I és un silenci. Deixaràs de contar les síl·labes, de fer-te el nus de la corbata. Seràs un poble, caminant entre una amarga polseguera. Vida amunt i nacions amunt, una enaltida condició. No tot serà, però silenci. Car diràs la paraula justa, la diràs en el moment just. No diràs la teua paraula amb voluntat d'antologia, car la diràs honestament, iradament, se sé pensar en cap posteritat, com no siga la del teu poble. Potser en maten o potser s'nriguen, potser et delaten. Tot això són banalitats. El lloc que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. I tu, greument, has escollit. Després del teu silenci estricte, camines decididament. Moltíssimes gràcies.